Paco, este fes lloc va per tu. Moltes gràcies. Pepete i Marieta volen agrair als amants i professionals de la música en valencià en general i a Escola Valenciana, l'Associació Pichurrull i a l'Ajuntament de Benlloc en particular totes les mostres de suport que mos heu fet arribar de tantes bandes i formes. Les vostres paraules ens donen ànims i mos empenyen a seguir. Com sabeu, Pepete i Marieta són un grup amb membres de banda i banda del Sénia. A Paco, que era més benicarlando que la carxofa, tocar a la terreta sempre tenia una significació especial. Paco era un apassionat del País Valencià, la seva llengua i la seva cultura, per la qual cosa participar al Fes Lloc sempre era un orgull i un honor. Malauradament, ja no el veurem dalt d'este escenari, però la seva trompeta ressonarà per sempre dins dels nostres cors. Llarga vida a la música en valencià, llarga vida al Fes Lloc. Gràcies.